En nom de la plataforma Stop Agroparc us volíem donar la benvinguda avui aquí a la presentació de les nostres al·legacions a la proposta de modificació del planejament de Gelida per la instauració del projecte Agroparc a Manlleu Origen. Per més preàmbuls, dono la paraula a l'Albert Calduc. Gràcies per convidar-me. Si us sembla, jo situaré una mica el tema. Des del punt de vista veient aquí és una autèntica transformació de tot l'espai, no només del que seria Can Juncosa, sinó de tot l'entorn. Estem parlant que la superfície destinada d'aquest canvi és unes 322 hectàrees aproximadament. Farem un centre d'interpretació i vindran uns 90.000 visitants. També es preveu una planta d'hidrogen, una planta de biogàs, una planta de compostatge, una depuradora d'aigües. Jo crec que per la pròpia concepció del que volen fer aquí ja veieu que no es tracta d'un projecte blanc, agrícola, en el qual s'utilitzin biodinàmiques o tecnologies amables, sinó estem parlant que el territori tal com el coneixeu quedarà absolutament canviat. El trànsit de 200 vehicles passats de mercaderies al dia preveu que aproximadament en dies laborables hi haurà uns 3.800 llargs de cotxes entrant, sortint d'aquesta zona, sigui tant d'una cosa que no és la transformació d'un espai en base a la línia que ja venia desenvolupant, sinó d'un canvi radical. Un espai que ara té uns grans valors, no diré que únics, però sí excepcionals en el nostre territori, com la presència d'una espècie en perill d'extinció, com la presència de dues zones d'alta protecció de Red Natura 2000 integrats amb l'estructura del que s'anomena una cepa, que tenen un corredor biològic entre les dues, que és lògic perquè les espècies no saben de territoris ni fronteres i, evidentment, si hi ha dos espais d'aquesta riquesa, es comuniquen entre ells. D'un espai agrícola ubicat en un sòl normalitzable es passarà a una indústria agrícola extensiva amb plantes industrials, gran volum de trànsit i una massiva presència d'hivernacles i d'activitats industrials. Si això ho comparem amb el que ja tenim, res a veure. I, evidentment, hem de mirar si la llei permet. Jo ja entenc que el desig de l'Ajuntament és rendibilitzar el seu territori o obtenir una sèrie de rèdits amb impostos, però també s'ha de veure si aquest desig és compatible amb la riquesa que tens al teu territori. Ja us avanço jo que no ho tindrà fàcil si pretén seguir. Després d'estudiar el projecte, que és extens, hem localitzat bastants arguments com per oposar-nos a aquest projecte. Que aquests arguments els hem cedit a la ciutadania perquè els facin seus i també, si volen, puguin al·legar per fer una mica entrar en raó a l'Ajuntament, que no tot es tracta de recaudar i desenvolupar el territori, sinó que s'ha de ser conseqüent amb la riquesa que ja tens. Teniu les al·legacions a la vostra disposició, me diuen que us les enviaran inclús, si voleu, però jo, per simplificar, us explicaré els dos més grans que veig, que només amb un d'ells ja hauria de comportar la desestimació del projecte. Però bé, anem a parlar dels dos, així jo crec que serà més enriquidor. El primer, per mi, és la presència de l'àguila cuabarrada, com us he avançat. Aquesta espècie té la figura de protecció màxima a tots els nivells, a nivell català, a nivell estatal, a nivell comunitari, i sempre presideix la cúpula de les espècies en perill d'extinció. Segons els estudis del propi promotor, té una afectació que s'anomena kernel 95. No us espanteu, ara us explico. El kernel 95 és la probabilitat que tu te trobis a l'àguila si vas pel camp a la zona aquella, que és el nucli vital de l'àguila. És el nucli que necessita per sobreviure. Per què? Perquè està sempre allí, ja que caça, nidifica i és la seva zona d'expansió. Porto una sentència que va fer el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 2018, el 12 de juliol, que ja diu que l'afecció a un kernel 90 és inassumible perquè és l'àrea crítica de supervivència de l'àguila. Aquí ja estem parlant del 95, o sigui, aquí l'afecció és més gran i, per tant, la probabilitat que desaparegui aquesta espècie per desaparició de la seva zona vital, jo crec que és evident. Tenim el fet de poder gaudir d'aquestes espècies que són extraordinàriament rares i que estiguin aquí és un valor que no només des del punt de vista de la natura o de satisfacció personal, és que això hi ha gent que pagaria per veure una àguila volant. He de dir també, en relació a aquestes plantes, que un dels problemes principals és les emissions olores que provoquen. Llavors, no he vist cap estudi
conec aquest tipus de plantes, en determinats pobles tenen una expansió d'entre 4 i 5 quilòmetres del voltant, i depèn d'on bufa el vent, te veus immers en una onada no gaire agradable des del punt de vista olfactiu. El territori que volen afectar és molt extens, és a dir, estem parlant de més de 300 hectàrees. Això fins i tot fa que la idea o el projecte excedeixi del que seria el nucli urbà de Gelida i s'expandeixi fins al poble veí, a Sant Llorenç d'Hortons. Clar, si això és així, com hem vist als plànols, fins a quin punt l'Ajuntament té la capacitat de liderar tot aquest projecte quan en realitat hauria de ser algú supramunicipal que faci... Ja li va passar el 2016 amb el tema del pla especial i ara veiem que més o menys segueixen tenint el mateix problema, és a dir, intenten fer una tramitació, però aquí el competent hauria de ser un òrgan superior, ja que afecta 2 termes municipals. Demanem 2 coses a l'Ajuntament. Una, que desestimin aquest projecte, que facin una resolució expressa desestimant-lo. I 2, que tinguin en compte les al·legacions dels veïns, que escoltin la veu dels seus veïns, perquè jo entenc que pugui tenir la tentació de, quan veu un inversor d'aquest calibre, valorar-ho amb ulls d'amor, però realment l'amor l'hauria d'escoltar els seus veïns, i si els seus veïns li estan dient massivament que no volen perdre aquest espai emblemàtic per transformar-lo en una indústria, doncs jo crec que l'Ajuntament hauria d'escoltar-los. A la vostra disposició per les preguntes que considereu, moltes gràcies. I ja està aquí. Sí.